Lakovic, no, la pilota pràcticament ha fet la corbata. Va contentíssim. Miquel Cervera, observin, és dintre de temps perfectament. Casoleta! Quin triple extraordinari, observem encara. La defensa ha perdut la dinàmica. Corchiari 0 de 5. Sí. I l'Aliup! L'Aliup de Navarro per Fran Vázquez. I protagonista. Ara sí. Quina bona porta enrere. Que bé que ha vist Michael Fran Vázquez. Navarro de 3. Gairebé aigua, Aigua per tot arreu. El tap de Michael! Quin barret! Ha quedat ben cofat el jugador turc. Lliure. Michael la nota! Però valen igual. Plorant, però val. El triple que ha fallat Cervera, que el Menorca és l'equip que tira menys de 3. És a dir, un equip que juga un bàsquet obert, però que en canvi no té tira... canoners, és que no té canoners. Jo crec que juga obert perquè no té... Corchiari, Sans Parukic entra aquí en l'equip compte perquè aquest és un microones. Serà molt difícil, però el cop de dits, Déu-n'hi-do. Bon partit de Valenciunes. Hi ha molts scouters de l'NBA. Pas saturat, Últim minut. I llàstima, a punt del 2+1. Realment, Nacho, un fitxatge amb una lliga important com és l'ACB, d'un jugador franquícia, a mitja temporada d'un equip a un altre, jo crec que no ho havia vist mai. 4 segons, Labrinovic ha de llançar, té bon tir. Triple de Labrinovic, excel·lent. Labrinovic al límit de la possessió i la clavada. Pràcticament al límit, triple! Pete Michael ha començat on fire, l'home, i ja du 5 puntets. Encara bo. És la quarta de Jonas Valenciunes. Perquè és un jugador jove. Sí, perquè és un rookie. Perquè tenia absolutament controlat en Dong, aquí veiem. Aquí I ha anat a topar amb ell, per si ha aixecat els braços només. La falta és molt clara,